Hola, hi ha moltes maneres de celebrar una trobada a internet i que d'aquesta quedi enregistrada. Jo aquí us explicaré ara la més fàcil que existeix en aquests moments. La manera més fàcil i que us servirà per aquesta assignatura, per altres assignatures o per la vostra vida en general, serà entrar en el vostre espai Gmail personal. No farem servir el de la universitat perquè llavors ens quedaríem bloquejats en un pas, sinó que hauríem de fer servir el nostre espai Gmail personal, que com sabeu és gratuït. I a dintre del nostre espai Gmail entrar a dintre de l'eina YouTube, en primer lloc. No hem d'entrar a dintre del programa Hangouts, que és el que farem servir de videoconferència, sinó que entrarem al lloc on quedarà enregistrada la nostra videoconferència, la nostra trobada. Per tant, entrem a YouTube, com que encara no m'he enregistrat, doncs, com he dit, no farem servir el nostre compte de la UOC, sinó que farem servir el nostre compte privat. Doncs ja estem a dintre. I un cop a dintre de YouTube hem d'anar clicant a sobre de la nostra icona a dintre del meu canal. Si no tenim canal, doncs en creem un i com he dit, serà una eina que farem servir amb tota seguretat en el futur. Si no és per aquesta assignatura, serà per altres assignatures o per la nostra vida en general. Bé, aquí tinc els meus vídeos. I el que hem de fer és entrar dintre de l'eina Creator Studio. Pot ser que més endavant aparegui la nova versió de l'eina, que és la versió beta. Llavors, en aquest cas, per seguir aquest tutorial, apareixerà en algun lloc de la pantalla la icona per entrar a la versió tradicional del Creator Studio. Entrem a dintre del Creator Studio, doncs. I el que hem de fer és anar a fer una reproducció en directe. Cliquem aquí al menú de l'esquerra a reproducció en directe, llavors cliquem a sobre d'esdeveniments i finalment entrem a esdeveniment en directe nou, ara a la dreta. Emet en directe ara. Tot llest, d'acord. I bé, ja estaríem a dintre del que és... Hola, hola. Ja estaríem a dintre del que és la videoconferència. Per tant, en primer lloc, el que haurem de fer és convidar a les altres persones que prendran part d'aquesta videoconferència, i això ho podem fer o bé enviant-los aquesta adreça per un correu electrònic o convidar-los des d'aquí. Jo en aquest cas he quedat amb un professor. A veure. I per més segur... No és per seguretat, sinó que perquè a vegades la invitació arriba més aviat per una via que per una altra, l'envio també per una altra adreça. Bé, convida i en aquest moment o en breus segons el professor hauria de rebre la invitació. Iniciem l'emissió. D'acord. Llavors, el professor, mira'l, ja el tenim aquí. Hola Jordi. Bon dia, Àngel. Què tal? Ha anat molt ràpid Bé, això. ha anat ràpid, Sí? perfecte. Molt bé. Doncs així funciona. Com m'has rebut la invitació? Com has... Amb què estàs? Amb el mòbil? Amb la tablet? Amb un ordinador? Ara mateix estic treballant amb el mòbil. He rebut una trucada entrant, he clicat al damunt i de seguida t'apareix un missatge i res, has de clicar damunt de continuar i de seguida ja estem connectats. Així de fàcil. Perfecte, molt bé.
Molt bé, doncs així funciona la cosa. Escolta, doncs moltíssimes gràcies i no ho allarguem més per no fer un vídeo extremadament llarg. Vinga, Molt bé. doncs, fins una altra. Fins una altra. Adéu, Jordi. Bé, doncs ara el que clicaríem és aquí damunt sobre aturar l'emissió i sobre surt de la trucada. I com veieu, doncs ja ens diu que la conversa en directe s'ha acabat i que aquesta conversa queda enregistrada i quedarà gravada en el canal de la persona que l'ha iniciat, en aquest cas jo. Sí? Llavors, un cop haguem tancat, anem a gestor de vídeos i mira-la, ja la tenim aquí. Moltes vegades triga una miqueta més. Bé, en el vostre cas, si feu una interacció que duri 10 minuts o un quart d'hora, doncs llavors triga una miqueta més a penjar-se en el canal. Llavors, per compartir-la, el que hem de fer és clicar al damunt i... Tenim aquí. Hola Jordi. Bon dia Àngel. Què tal? Paro. I cliquem al damunt de compartir el vídeo i podem fer dues coses. O bé copiar aquesta URL o bé fer servir l'eina d'inserir, que és molt més interessant l'eina d'inserir, perquè llavors inserir tenim la mateixa URL, però amb tots aquests codis, si fiquem tots aquests codis en un correu electrònic, a dintre de l'aula Moodle o allà on sigui, el que apareixerà no serà una URL, sinó que apareixerà la caràtula del nostre vídeo i clicant a sobre del vídeo, doncs la persona que rebi tot aquest codi podrà visualitzar-lo directament. Bé, m'he deixat una cosa que és important, que és en edició de vídeo ens hem d'assegurar que el nostre vídeo estigui en la modalitat que nosaltres volem. És a dir, si volem que el nostre vídeo sigui accessible a tothom del núvol, és a dir, a tot el món, hem de deixar-lo en públic. Si nosaltres volem que només el pugui consultar les persones que nosaltres volem que el consultin, és a dir, els companys, professorat, és a dir, les persones que hagin rebut la URL, l'hem de deixar en ocult. I si volem que el nostre vídeo només el puguem veure nosaltres, l'hem de deixar en privat. Per tant, per poder-lo compartir a l'aula o enviar-lo a un professor, l'hem de deixar en ocult. Desem els canvis i ja està. Doncs bé, això seria tot. Espero que aquest vídeo sigui de molta utilitat.